És un client seu. És el senyor Matías, que avui que jamás havia donat el seu testament. Simplement volem traslladar les nostres propostes a la persona. Va, rebin, sisplau, fons un minut. Només és un moment. Has d'escoltar la situació del Matías. No m'hagués escoltat, no m'hagués que parli. No m'hagués escoltat. Amb humilitat, però amb orgull i amb determinació, jo vull ser l'alcaldessa, la propera alcaldessa. Yo creo que sí, porque al fin y al cabo el pueblo es el que manda. Aunque nos manden otros, yo creo que el pueblo en sí, si realmente se manifestara y quisiera algo, lo conseguiría.